Sumi? Espero que no fos algun giro parlant. No, no, bueno, l'hem posat per ser cas. I ens orientem amb la bruixa, també. És que no sé per què l'últim cop ja que ho he provat i... Sí. Com que tampoc vaig dir-ho, doncs... Ja. Ha avançat molt. Sí. El giro no és tan important, eh? Vull dir, la millora que hi ha és una mica, però sense el giro, jo l'altre dia no estava tenint tot allò tan ràpid sense el giro. Jo el vaig fer el giro. És que ha sigut quan se'ns va caer el carbau. A l'hora de tornar-ho a posar així. Sí, bueno, el problema es que ha avanzado demasiado al comer sí, seguir no la pilla, y pilla como que no había suficiente distancia. Que si era otra, tampoco me vuelvo, pero la otra. Entonces volverás allí y entraría la segunda y tendría ya sé qué os pasa. Tira un pedo, ¿no? Venga, tienes. Dins. 4.40.